Aquest estiu les platges de Barcelona tornen a presumir de bona qualitat. De fet, el 93% dels estudis que s'han fet qualifiquen com a excel·lent l'aigua del litoral barceloní. Només els dies de pluja i vent han impedit treure la bandera verda. En el que portem de temporada s'ha posat bandera vermella en dues ocasions i la groga ha onejat durant 8 dies. Quan se'ns produeixen aquestes pluges torrencials que hem tingut algun d'aquests dies, la primera cosa que ens passa és que les torrenteres baixen plenes i les torrenteres arrastren tot el que hi ha en aquestes torrenteres i això va al mar. Per tant, a través d'aquest sistema de vaixells que té l'Ajuntament de Barcelona, que netegem els sòlids flotants de l'aigua, doncs, també aconseguim mantenir aquesta qualitat dels sòlids flotants. A terra ferma també es registren bones dades pel que fa a la neteja. Fins ara s'han recollit més de 400.000 quilos de deixalles repartides a les diferents papereres, però també a la zona de la sorra. Unes feines de manteniment que han aconseguit fer gaudir de les platges a gairebé 2 milions de persones. Estem en una temporada bona i tranquil·la. Bona des del punt de vista, diguem, que estem complint tots els criteris de qualitat en la gestió de platges de Barcelona i tranquil·la des del punt de vista que el tipus d'incidències que estem tenint a la platja de Barcelona doncs ens permeten posar-hi aquest qualificatiu de temporada bona i tranquil·la. Si la temporada acaba sent tan positiva com ara, per tercer any consecutiu, totes les platges de la ciutat mantindran la bandera blava que acredita l'excel·lència mediambiental.